Soc la Marta. I... Ah! Ha vingut la Laia a veure'm. I ara la Laia farà la presentació. Me cago en teva puta mare. Tadam! Soc la Marta. I la Laia ha vingut a veure'm. I m'ha dut una botifarra d'ou, un fuet, un formatge, la meva molta presència. son, molta pluja, La meva presència és el més També. important. Sí. ronquidos. Això encara no ho saps. I hem fet una truita de patates ara amb carbassó, hem menjat amb tomàquet I... i un iogurt de tutti frutti. Sí, un iogurt de tutti frutti. I hem fet moltes fotos que ja us passarem. Fantàstiques. I res, durant el dia també... bueno, el dinar ha estat bastant apanyat. Hem fet tallarines, amb salsa de tomàquet tonyina, xampinyons i de postres una poma típica portuguesa que la Laia volia comprar i... I la Marta, com si fos un nen petit, doncs, bueno, mira. I res, hem menjat un cafetó i he provat els pastells de Belén i demà anirem a Sintra, que és... Digueu. On la J.K. Rowling es va inspirar per fer Harry Potter. Exacte. I ja us posarem fotos també, farem moltes fotos. M'hauria hagut d'emportar la vareta. Olla! Ai, olla! Olla, tu! És molt graciós perquè tots els companys del pis, que són, portuguesos, hi ha una italiana però que només parla portuguès, veuen a la Laia i diuen, hola, què tal? I li comencen a parlar portuguès i la Laia... I em mira a mi com dient, hola! Això és tocar la italiana quan vol dir, està molt bé. Bueno, espera, acabem aquest vídeo i ara en gravem un altre, perquè si graven més de no sé quants d'això, no podem penjar.